No me quiero la grada. La part, això com és? Hola, no així, no, deixa-ho estar, no de mentides. Li creixerà el nas. Jo t'anava a dir que ja he complicat. Jo no l'anava a dir. Ai, era un senyor avui. Jo, el Pepe, això ja deia jo. Sí que va vestir de llarg. Això és el fred, Això és arresto, això calabozo, Canvia't així, David. Che. No, si canvia així, Això sí que no. No? Ja ven, fem un roblet molt altre i el canvia. Què feu? Que piru. Com és? Ara ja, Rafa te feia la mitja punta. ¿Això què és? A veure el que és. Mira el que és. Ara jo, buscava la... ¡Putanero! Jo soy el putano! Sí, que después... Àrbitre, puc canviar així? Què passa, Maki? No passa nada. De què m'ho han vingut així? Aquesta messirolla. Vamos, Raúl. Això pot ser. He vist el missatge que vas deixar de les paradilles. No xutea! Àrbit! Que no marca... Bueno! ¡Hostia! ¡Ah, cago en Dios! Terra. ¡Quina hueva! A la Déu. Quan Ramon em va dir, estic més fort. Ja està, ja s'hi de doble les mans al porter. Tira, hòstia! Home, però... Quan fa de 3 passant 12 minuts en penal. Igual, en dir-te que Peña el va tenir que salvar l'àmbit. Poker. Un estiró a l'asiàtica. Agafant. Sempre som els mateixos que diuen que no el partit. Home, per això m'ho reserva per la segon part, perquè així ho va a fer-ho bo. La força nova, Déjala correr y vete. ¡Cuidado! ¡Dale la madre que va a parir ya uno! I si t'anota? Pasco, això és teu! Què, Rafa, què? El entrenador no menjaràs turrons en guany. Jo aquí una boleta cartonada. I el passe va, el passe va. Calla, que no menjaràs ni els turrons en Nadal. En Nadal ni els turrons. Són pombolons. Segueix la banda, Pascu, que tu pots, hòsties. No, no passa. Vinga, Solta el baló. Què fas, va? Tranquil.
vale. Paco. Vale, vale. Que banda! Quins, bona, molt bona. Activo. Senyor. Corner, árbitro. De Ángel Bea. Dame. Està bé. Com ha anat el teu fill avui? El meu fill, pues, fluixer, con todo. Está molt fluixer avui l'equip, falta d'esperit i ganes de guanyar. Ja? No. Quina solució li posem a l'equip? Canviem No, l'entrenador la o què? solució, el canvi d'entrenador no. Jo per mi eliminaria la primera part, que estan tots gelats i només jugar la segona.